Doncs vinga, som-hi. Bueno, bon dia a tothom. Sí, seguim un dia més amb les sessions perquè pugueu fer activitat física des de casa, vale? Ja en portem moltes, sí, abans doncs, no parlàvem amb l'Aleix, però no? Portem moltes sessions, intentem que sempre doncs, buscar sessions diferents, que no es facin monòtones, sinó que tingueu molta diversitat d'exercicis, vale? I així vosaltres, doncs podeu combinar doncs, aquelles sessions que més us agraden, combinar diferents exercicis, treballar de diferents maneres, tenir tant el gaix com jo, que són tot un treball diferent, val? Al final, bueno, hi ha exercicis que repeteixen, però al final no hi ha problema en això, perquè el cos el que vol és repetir l'exercici, entrenar, millorar, d'acord? Per tant, no us preocupeu si hi ha sessions que poder són molt similars a les que heu fet el dia anterior o la setmana passada o tal, perquè no hi ha un problema en aquest fet. O sigui, la qüestió al final, el que el cos vol és entrenar. Si li fico un exercici que he fet la setmana passada i tal, no és un problema pel cos, sinó en canvi és un benefici. Perquè vol dir que aquell treball el tornem a fer, el tornem a repetir. Nosaltres el que intentem és que tingueu totes les sessions i podeu treballar de diferents maneres, que conegueu diferents exercicis, diferents tipus de maneres de treballar, per què es treballen d'aquesta manera, per què treballen d'aquesta altra, no? Tot el tema d'estiraments, mobilitat articular, doncs tot això, d'acord? Perquè ho tingueu present i tingueu molta varietat i diferents maneres de conèixer l'esport, sí? Per tant, mireu d'intentar, jo sempre us ho aconsello, mireu d'intentar fer totes aquelles totes aquelles sessions que més us agradin, si les voleu repetir, les repetiu, i si no, doncs intentem fer les sessions que anem fent durant tot aquest temps, sí? Doncs som-hi, com sempre, per començar, comencem tot amb el tema de mobilitat articular, comencem amb la cervical, molt suau. Fem 4 o 5 voltes un costat, anem l'altre. Tanco. Cintura. Cintura per darrere. Altra. Vinga, anem genolls.
Sea de cuerpo de un costat, en l'altre costat. En turmells. L'altre costat. Molt bé. Vale. Per la sessió d'avui necessiteu una cadira i pesetes. Sí? Ja siguin doncs, com en altres vídeos, botelles d'aigua plenes, vale? Plenes de pedres, d'arròs, de lo que sigui, d'acord? Algo que tingueu pes, ja sigui, també ho podeu fer amb pedres, d'acord? No falta que siguin peses, sinó algo que us generi pes. Sí? Jo ho tinc preparat aquí, d'acord? M'ho preparo bé. Sí? Vinga, ens veiem. Vale? Són 6 exercicis, perdó, d'acord? Són 3 de cames, hi ha 3 de tronc superior, 2 de cames i un d'abdomen. Sí? Per fer un treball complet. Sí? Molt bé, la cadira sempre, amb tots els exercicis que fem de tronc superior, sí? L'esquena ben recolzada, d'acord? Veiem que estigui ben recta, que no treballi, sí? Sinó que treballi més l'abdomen i el grup muscular que estem treballant. Sí? Primer exercici, treball de bíceps. Des d'aquesta posició, d'acord? Vaig a baix, el que he de fer és pujar una i baixo. Pujo l'altra i baixo. Pujo, giro, canell, baixo, pujo, giro, canell, baixo. Aquí baix, inspiro, quan pujo, trec aire. Inspirem, trec aire. Inspiro, trec aire. Esquena totalment recta. El fet de tenir el cos apoyat ens fa que treballem molt més el grup muscular. Sí? Per tant, ja veureu que és un bon treball per braços. D'acord? Bé. Aquí, un. Tots els exercicis que no ho he dit, fem 20 repeticions. Aquí haureu de fer 40 en total, 20 per banda. Sí? Bé. Següent, treball de tríceps. Vale? Esquena recta, apujada al recolzar de la cadira, cos estancat, el que he de fer és tiro amunt i torno. Estiro amunt i torno. Estiro amunt i torno. Aquí inspiro, llarg, expiro. Inspirem, expirem. Inspirem, expirem. Sí? Inspiro, expiro. Sí? 20 repeticions amb les dues. Va, vai fent, vai fent, vai fent. Que el pes és molt poc per i no noteu massa cosa, doncs anem amb una d'aquí, estiro i baix, estiro i baix, estiro i baix, fem 20 una cap, 20 un braç, 20 l'altre, d'acord? Bé, molt bé, en portem dos, seguim, 3, 90 graus, vale? Que la sèrie es marquin uns 90 graus, el que he de fer és tancar colzes, 20, pujo amunt, baixo, tanco colzes, vinc, pujo amunt, baixo, tanco, i pujo amunt, baixo. Treball de pectoral, més, ombros, d'acord? Aquí la respiració és complicada perquè constantment el múscul està treballant, vale? Per tant, intenteu buscar aquella respiració fluida, inspirant pel nas, treure per la boca, que tot el rato li vagi arribant oxigen als músculs que treballem, d'acord? Diguéssim, quan faig, obro, pujo i baixo, aquí és una, sí? Obriríem, baixo, dos, vale? Fins a fer-ne 20, d'acord? Molt bé, ja tenim els 3 de tronc superior. Cames. No necessitem pes a cames, d'acord? El que hem de fer és, encendem a la punta, esquena recta, cama totalment recta, pujo cama, punta del peu recta, d'acord? Sense arribar a tocar el terra i treballem aquí. 20 repeticions aquí, sí? I quan estiguem anem a l'altra cama. Quan està baix inspiro, deixo aire, inspirem, deixo aire, inspiro, deixo aire.
Ok, y trabajamos aquí toda la zona del cuádriceps. ¿Sí? Bien. Següent. Amb la cadira, treball de sentadillas, d'acord? Pujo amunt, vale, quan baixo, toco cadira i amunt. Toco cadira i amunt, i treballem aquí. Sí? Fem 20 repeticions i mirem el següent, d'acord? Quan estic a baix, quan estic a dalt, inspiro, quan estic a baix, deixo aire. Inspirem, deixo aire, inspiro, deixo aire. Molt bé. I últim, perquè ho veieu, em col·loco la punta, braços rectes, puntes dels peus rectes, cames rectes, cos enrere, no te correspondo, i aguanto aquí un minut, vale? Treball d'abdomen. Aguantem un minut, un minut, un minut, un minut, fins que puguem més. Respiració, intentem respirar pel nas, treure per la boca, d'acord? I intentar aguantar al màxim fent força amb l'abdomen. Sobretot que no treballin lumbars. Sí? Mirem que les lumbars estiguin sempre, que no pateixin, sinó que sigui l'abdomen el que treballa. Sí? Com sempre, fem els 6 exercicis, sí? Recupero, descanso, tal, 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 hidrato, i tornem a l'inici, fins a fer-ho 3 vegades. Avui, com que és tot un treball de força, intenteu compensar-ho amb una miqueta de cardio, i o sigui, pujar escales, anar a córrer, caminar, bicicleta, nedar, d'acord? Mireu de compensar, fer mitja horeta, 3/4, val? És una sessió curteta, la qual us comporta, doncs, uns 20 minuts, entre que escalfem, fem els exercicis i tal, doncs seran uns 20 minuts, 20-30 minuts, d'acord? A més, hi afegiu, doncs, 20-30 minuts de cardio, i acabem amb els estiraments, d'acord? Tenim una sessió d'hora, hora i quart, de conya per treballar tot el cos, sí? Doncs ara pararia el vídeo, me'n vaig a fer el cardio i quan acabem, quan arribeu, us tornem a enxufar el vídeo i anem amb els estiraments que fem sempre, d'acord? Si us els coneixeu de memòria, no fa falta que pareu el vídeo, sinó els estirem com sempre. Sí, jo, com sempre, us els plantejo perquè és molt, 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 molt important estirar. Doncs vinga, anem una miqueta cap endavant, molt suau. Ara ja relaxo el cos. Anem una miqueta al costat. Al costat. Creu-vos, som-hi, anem amunt. Bé, va a dintre. Era força al costat, deixo fer la força una miqueta al cap. Vinga, anem a l'altre costat.
Nunca más. Oye, cama de mal, la otra cadera. Vale, busca punta, punta a tierra. Tiro toda la zona posterior de la cama. La otra cama. Obro cames, anem a buscar el mig. Bombeu. L'altra veu. Cada vez que me queda gustado. Cama endavant, l'altra cadera, pelvis endavant, cos enrere. Molt bé, i com sempre fem aquestes 5 inspiracions ben profundes, inspirant pel nas, traient per la boca, i res més, ja tindríem una sessió més, sessió molt completa, treball de força, a més que afegim aquest treball de cardio que heu de fer per la vostra banda. Per tant, espero que la pugueu venir a tope, que treballeu al màxim el cos i que tingueu una bona sessió. Sí? Doncs vinga, una abraçada i fins la pròxima!